Aquests dies la sala de premsa treu fum. Hi ha 300 periodistes d'arreu del món enfeinats amb la retransmissió de la competició. En total hi ha 40 cadenes que l'emeten en directe, de les quals 9 televisions estan aquí al país i tenen drets d'imatge, és a dir, que poden transmetre la prova en directe. És un reglament molt estricte i no tothom pot accedir. Hi ha unes prerrogatives, unes jerarquies, i en definitiva, si pagues els drets, entres i evidentment ho emets. Potser en el món de la neu no estem molt acostumats en aquest país, però bueno, és així, i això fa que hi hagi una infraestructura i un control a nivell de premsa que no hi és en altres proves. La resta de televisions sense drets poden gravar l'ambient, però no la pista, com també fer entrevistes fora de la zona de competició. A més, l'organització els cedeix 2 minuts i mig de compactat que poden emetre. Pel que fa a fotògrafs, n'hi ha una quarantena i també les principals agències internacionals. Els reporters gràfics, i especialment el cas dels fotògrafs, se'ls ha fet una reunió per explicar alguns dels detalls importants que han de tenir en compte a l'hora de treballar al voltant de la pista. El briefing que se'ls dona és per als fotògrafs que entraran dintre pista, que són uns que venen emmarcats, o bé els que tenen ja un carnet FIS que es treu a principi de temporada i que els avala, doncs que tenen un coneixement, o bé els que són locals però que els coneixem perquè són professionals i treballen habitualment amb neu. Doncs hi ha unes normatives molt clares de seguretat. A la pista s'ha d'estar fora de les trajectòries de caiguda, evidentment fora de la trajectòria de traçat també, això ja és obvi, però a part d'això han de portar grampons, perquè la pista està molt gelada, han de baixar amb esquís i quan se'ls treuen posar-se grampons, i a part d'això només poden anar amb monopod, no poden anar amb trípode, el trípode és molt aparatós i podria, si cau algú, se'l podria endur per davant. Hem parlat amb alguns dels periodistes que destaquen que és una cita importantíssima i que, tot i poder treballar via internet, prefereixen visitar el lloc in situ. Sí, bueno, ja tenim tot al nostre abast, no? El que passa que també ens agrada trepitjar neu, estar al peu de canó, veure com baixen les esquiadores i llavors parlar amb elles i fer tota la informació que calgui. No? Tens un volum més gran d'informació, però la feina estrictament periodística has de ser al lloc i has de parlar cara a cara amb els protagonistes. No? Vull dir, és molt fàcil, amb internet, amb el Twitter, tens tot un volum d'informació, però el que pot transmetre el periodista in situ no us substitueix res, això. També han destacat com la repercussió mediàtica serà molt positiva per Andorra, sobretot ara, en temps de crisi.